Pues continuamos con más cosas en este Super Running aquí en Levante Televisión y hoy vamos a presentar a una persona y un profesional que además nos va a estar acompañando las próximas semanas en este programa para darnos interesantes consejos de todo tipo y que sobre todo yo creo que le van a venir muy bien a todas las corredoras y todos los corredores. Él es Alejandro Sanz, desde esa clínica Alejandro Sanz que tenemos en Alberic. ¿Qué tal, Alejandro? Benvingut a este Super Running. Moltes gràcies, Juanma. Parlava de molta experiència, parlaven abans d'entrar així al programa, són ja quasi 16 anys, me comentaves, no? de treball, no? Ja estem 16 anys de cara a la clínica, a visitar pacients. Just abans d'acabar la carrera de fisioteràpia, ja era des que ja estava fent cursos de teràpia manual i massatge i vaig començar ben prompte. Em vaig alquilar la meva primera habitació en un gimnàs d'Alberic i vaig començar a veure pacients ja allà en 2005. La fisioteràpia, evidentment, és important, però vegem ahir en la teua samarreta salut integrativa, no? Perquè me comentaves que engloba moltes coses, no? Sí, realment és la medicina de vanguardia que s'ha instaurat ja al nostre país d'una manera molt forta, en la que intentem explicar-li a la gent que l'individu és un tot i que, per tant, tindrem que tratar totes les àrees relacionades amb la seva salut, ja siga la psicologia, la nutrició, l'entrenament, els canvis a l'hora d'entrenar o l'enteniment del perfil hormonal o immunològic de cada persona. Anem a dir que cada persona té uns còdics de funcionament i, depenent d'aquests còdics, els consells i les ferramentes que li hem de donar deuen estar adaptades i, per tant, no podem treballar d'una manera protocolària com hem vist en la medicina actual, en la qual el patró sempre és el mateix. Així individualitzem fins a l'últim detall a cada persona i aleshores cada tractament consta d'una llarga anamnesis, o sigui, una entrevista prèvia al tractament i proves específiques molt avançades com analítiques molt completes, analítiques de cabell, analítiques de caca, que realment ens donen una capacitat d'enteniment cada persona d'on partix quan arriba a la nostra clínica que ens facilita molt les coses. Per exemple, poder trobar mercuri, alumini, arsènics, diferents tòxics al cabell dels pacients o diferents infeccions a la seva caca, com poden ser paràsits o diferents bactèries que li estan generant el que molts hem conegut com a colon irritable, sempre tinc la panxa inflada, és que m'han dit que tinc SIBO. Molta gent ja comença a escoltar paraules més modernes sobre la microbiota, sobre el creixement bacterial, sobre la hipoclorídria, que sempre ens han dit que això de l'estómac, que tinc ardor i me donen un àlmax. Nosaltres expliquem realment a dia d'avui que coneguem de tot això i ha evolucionat moltíssim la ciència i a dia d'avui tractem principalment els trastorns digestius com a focus d'enfermetat que, per exemple, a l'atleta li va vindre molt bé conèixer perquè va tenir una repercussió a la seva musculatura, als seus tendons, a la seva biomecànica postural al córrer. No és el mateix estar prim, fort d'abdomen que dèbil muscularment i amb un abdomen abultat que te va generar canvis biomecànics al córrer que finalment van a repercutir en la salut dels teus meniscs, els teus bessons, el tendó d'Aquil·les, les lesions típiques que estem veient cada dia a la nostra clínica, dia sí, dia també, molts atletes que no saben per què tenen companys que van molt bé, que entrenen i que van millorant, i altres que conforme entrenen cada vegada estan més trencats, inclús frustrats perquè veuen que no tenen el resultat esperat. I per això treballem des de la PNI, psiconeuroendocrinoimmunologia, per a poder entendre cada persona per què està venint a la teua clínica. Igual tens dolor dels bessons, però és que me vas a dir també que sols tindre migranyes, o que no descanses bé. Fixa't, tu que eres esportista i t'agrada córrer, que important seria que després de fer un tiró ara preparant-te per la mitja marató o per la marató, no poder descansar bé per la nit i l'endemà tornar a tindre un entrenament de qualitat. No l'afrontes, no? No el pots afrontar. I aleshores crec que és molt important arribar a aquest punt i que aquesta medicina integrativa, aquesta PNI, arribi a la fisioteràpia, arribi a l'esport en majúscules, en un esport ben dut per a disfrutar i no un esport per a matxacar-me
per a demostrar res a ningú i per a acabar avorrint un deport tan bonic i que ens aporta tant, no? Ens aporta salut pròpia, però després un companyerisme i unes experiències que aquells que no corren no poden entendre fins on ens duien als corredors i per què ens enganxem, no? De segur que la gent que s'està veient i escoltant veuen, com jo estic ja percebent, que això t'apassiona, no? Se veu, no? Esportista, medicina, fisioteràpia, perquè darrere de tot això, Alejandro, n'hi ha una formació de molts anys, com comentaven, al marge de l'experiència, però t'ha d'agradar, no? T'ha d'apassionar, no? Com se veu, no? Crec que el principal motor per a poder complir el teu somni és lluitar amb moltíssima passió, i això te dic jo que això porto jo dins de mi, i tota la vida he volgut dur una medicina diferent al món i m'ho he currat moltíssim, estudio molt, a diari estudie, seguisc estudiant com el primer dia, sempre me veureu en llibres, en els últims llibres que han eixit, darrere de les publicacions dels grans referents. És fonamental estar actualitzat, no? Totalment. Un dels grans consells que li dono jo a algú quan vol buscar un professional és buscar que estiga ben format i actualitzat. Es nota els diferents idiomes quan parlem aquells que estem en l'evidència científica de 2022 d'aquells que estan repetint els mites que tu i jo coneguem de quan tenim xicutius, que segueixen repetint-se i segueixes escoltant de part inclús de professionals que ja deurien haver deixat aquests discursos que ja estan evidenciats que no són, i passar a aquesta nova medicina. I aquesta nova medicina requereix molta investigació i molta passió. Sí, sí. Coneixerem molts consells que a partir de la setmana que ve ja podran gaudir tots els nostres telespectadors, però d'històries que m'has contat, n'hi ha una que me va cridar especialment l'atenció, no? Tu has tractat amb atletes de nivell, atletes èlit, però també treballes, evidentment, amb atletes populars, no? Que tracten de millorar els seus temps en cada carrera. I me va cridar l'atenció d'esportistes que han anat ja donant per perdut el fet de poder córrer i que tu els has recuperats per a tornar a córrer quan ells ja pensaven que s'havia acabat la seva etapa, no? Com a corredor o corredora, no? De fet, te diria que el 99% dels atletes que tratem són atletes amateurs i gent com tu i com jo. És de veres que hem tingut la sort d'anar coneguent a grans referents de l'atletisme que han volgut ser preparats per nosaltres i nosaltres, orgullosament, els portem com a punta davant, ensenyant el nostre projecte, però que bàsicament tractem a atletes normals i corrents i que és de veres que un perfil que veig molt és una persona que ha intentat córrer anys i que, degut a les lesions i a no trobar-se bé, ha tirat la toalla i ha arribat tot tremendament... Fins ací, no? Arriben en un estat de frustració molt alt, i jo li dic, no, home, no, que això ho anem a recuperar, i m'ho neguen, que no, que això no se pot. Que és impossible. Que sí, home, que porta molt de temps veient miracles i es poden aconseguir coses molt xules, sobretot quan participa el pacient, l'atleta participa d'una manera activa i s'il·lusiona amb tu. Per a mi també és una il·lusió el dir, vinga, de fet, diversos entrenadors d'atletisme, gent veterana que han estat donant referència durant molts anys i que ara a dia d'avui no poden estar disfrutant per aquestes lesions als bessons, aquests genolls o aquestes caderes que no van, o aquesta hèrnia que me diagnosticaren i que aquest traumatòleg desactualitzat li ha dit que les hèrnies no deuen rebre impacte. Ja veureu, quan comencem a parlar en el programa sobre l'impacte i quina és la veritat sobre la biomecànica del nostre cos, veureu que finalment córrer i córrer bé sols ens aporta que salut física, emocional, salut immunològica, salut hormonal. Pues jo crec que n'hi ha que prendre bona nota de tot el que vas a comentar-nos. I per a concloure molt ràpidament, parlaves d'atletes èlit, recordar segurament la gent que seguisca, no? Per exemple, el circuit de Diputació, de les carreres de la Diputació, que n'hi ha un club que porta el teu nom i que té a més atletes de principal nivell, no? Com pot ser Auchar, Laura Castellano i companyia. Sí, tinguem la sort de comptar amb dos atletes que admire, tant a nivell deportiu com a nivell personal. Per a mi ha sigut un dels regals que m'ha dut la vida, poder conèixer a gent que fa 2 dies jo anava darrere de Hassan. Acabava la carrera i per a mi més famós que qualsevol
gent de les pel·lícules, no? Sí. I amb molta humilitat sempre m'han tratat molt bé, fins al dia que hem sigut ara som companys, encara que jo seguisc admirant-lo com a fan, igual que en Laura ens duem superbé i estan representant-nos en el circuit de Diputació d'una manera extraordinària. De fet, Hassan, mira, ha estat arrasant, ha guanyat pràcticament totes les carreres i ara pues, toca rematar. Esperem que Laura també ho pugui fer i mira, si s'emporten el circuit, enhorabona i molt orgullós. Segur que sí. De fet, vindran així al programa, de segur, per a felicitar-los per aquest gran circuit i per a que ens parlen, perquè són referents, jo crec que per a molts corredors valencians, tant Auxar com Laura Castellano, com altres esportistes que també ens hauràs de treure així al programa de Superrunning. Sí, portarem a altres companys, que ja els ha avisat, i vosaltres hem vingut darrere. Jo he obrit la llauna, però hauran de vindre darrere de tu. Sí, segur que Luismi, Andreu, Racini i Megit, que són companys que tot el món que ens segueix la nostra trajectòria ha vist sempre ahí davant, correguent més que meló, segur que passen per així i ens conten alguna coseta interessant. Pues Alejandro, que ha sigut un autèntic plaer que s'hagis visitat en este plató de Superrunning. És el primer programa més d'esta nova temporada i que estarem molt atents a partir de la setmana que ve ja aquests consells, però avui volíem presentar-te per a que tota la gent que es veu ja conega un poc qui és Alejandro Sanz, tot el que n'hi ha darrere, que n'hi ha moltes coses, però ja saps que el temps mana en televisió, però anem a conèixer més detalls amb tu. És un autèntic plaer formar part d'aquest programa i que hàgiu pensat en nosaltres. Anem a ficar tot per la nostra part per a que vos ajude tot en este camí del running. Segur que va ser meravellós. Moltes gràcies, Alejandro. Gràcies a tu, Juanma. Gràcies. Nosaltres anem a continuar amb més coses.